gris y azul. Ahí. Un individuo sin cara podría ser tú. Es un superhéroe potencial. Estem al barri de la Sagrera i jo visc aquí al costat de tota la vida, sóc del Guinardó i sóc molt de fer de vida de barri, no? Sempre m'he mogut per aquesta zona, no? Entre la part d'aquesta Nou Barris, el Guinardó, una miqueta Sant Andreu. El barri per mi significa el punt d'encuentro una mica entre pues, tota la meva vida, tot el meu passat, totes les meves amistats, la meva família, tota viu per aquí. Clar, jo cada vegada intento tornar enrere tot el que puc, intentar tenir aquesta vida el menys estrella del pop possible, encara que sempre estigui fent conya. Aquí tinc l'estudi de gravació on he gravat tots els discos. I bueno, sempre m'ha anat molt bé, no? Poder venir caminant i tornar caminant. I empieza a crecer del revés. Com va això? Un abraço. Com va? El codo. Molt bé. A su paso, bueno, tampoco es para tanto. Un par de vasos rotos. Este es el villano que es más malo, malo de verdad. Tres héroes i un villano és el que dona títol al primer EP, que és el primer EP de Guiu Cortés, que la gent em diu, què ha passat aquí, no? De fet, amb Guiu Cortés estic tornant una mica als orígens del Niño de la Hipoteca, en el que jo vaig començar com un cantautor. Has tenido cometidos complicados, no siempre resolviste la misión. Has andado por el borde del tejado, bajo el sol. Des de fa molts anys, hi ha molts més socis en aquest projecte i hi ha molta més gent implicada. I som una banda, no?, des de fa temps. I cada vegada estava composant cançons, m'estan quedant en un calaix, les cançons que no encaixaven tant en el nou concepte. Un dia se'm va il·luminar la bombeta i vaig dir, o sigui, hauria de separar aquests dos conceptes d'una vegada. No? Jo sol amb la guitarreta, un concepte de cantautor, i la banda de punk blando o pop duro per l'altra banda. No? El rei de la noche. Aquesta cançó que estava tocant és El rei de la noche, que és una de les quatre que està en aquest nou EP, i de les quatre és la que més temàtica situació pandèmica pot tenir, perquè la vaig escriure uns dies que m'ho parava estar muy ahí entre debatiéndose entre la vida i la muerte. Va tenir una infecció pulmonar, a més, que no tenia res a veure amb el Covid. Clar, no podia rebre visites, no podia fer res, no?, en aquella època, i se'm va ocórrer fer... Bueno, vaig veure sol a casa, agobiat, i l'únic que se m'ocorria era, pues, vaig gravar-li una cançó per donar-li ànims, no? Si eres experto en salir, ¿cómo no ibas a salir de esta? Una de les altres cançons que et deia Sombra Gris és un homenatge a la meva filla, però quan encara no havia nascut. Esperar tortura singular. És aquella situació desesperant quan estàs esperant aquells 9 mesos que no saps ben bé què passarà i estàs tot el rato fent-te idees al cap. El fet de tenir una filla és una cosa molt espectacular, que a mi pues, m'ha canviat la vida molt positivament. Sombra gris, no te despistes, que és tu turno en breve. La pandèmia jo crec que ha fet que s'acceleressin moltes coses que estaven a mig camí, com per exemple les ventes d'internet, tal, que per exemple amb les ventes d'internet sempre les associem a Amazon i demés, però hi ha molts llocs on es pot comprar per internet. De fet, d'alguna forma jo mateix aquests mesos he pogut relativament anar tirant gràcies a la tienda online i gràcies a tot el recolzament dels seguidors, que pues, traient samarretes, edicions especials de discos i tal. Es libre de afán y codicia, con sobrevivir es feliz y le sobra pericia para que la plebe lo quiera querer. Jo crec que la música ha de ser indirecta, és com funciona i en viu. Al final, jo no he fet cap concert en streaming. Per gravar-me jo a casa meva malament, amb una microfonia xunga i la connexió fent el que pot, doncs ja et gravo el concert en el que antigament era un DVD, ja te'l gravo
en vídeo perquè te'l vegis com la calma, és un directe també, i pots anar parant quan vulguis, al final li donem un plus a coses com, no, és que li he dit hola i m'ha respost. Traigo unos ungüentos que curan la edad. Ancharás mis pastillas contra la ansiedad. Serás más enérgico con mi sintético zumo de pan. La part més bonica de la meva feina és les hores de composició i mentre estic parint les cançons. El procés aquest és el que em fa molt feliç i sobretot la sensació d'acabar una cançó. O sigui, és com una... És una sensació que és molt difícil de descriure. És com quan estàs fent peces i les sueltes. O sigui, aquest segon de deixar anar el pes és increïble. Siempre quise ir a L al partir un beso y una flor y se marchó y a su barco le llamó libertad. Qué lástima, perdó Dios, nada de...